La cereria antiga Casa Corderet va ser fundada l'any 1751, tot i que alguns testimonis documentals situen l'inici de la seva activitat l'any 1631. En qualsevol cas, és una de les botigues obertes, ininterrompudament més antigues de Catalunya i d'Europa, i una de les que millor ha conservat els elements i la traça originals. L'antiga Casa Corderet ens transporta a través del túnel del temps. L'antiga Casa Corderet està situada a Tarragona, al carrer de la Merceria, a 100 metres de la catedral, rovell de l'ou de la part històrica i a mig camí de la ruta entre els grans museus de la ciutat. Des de la seva fundació, la botiga sempre ha estat situada al mateix indret, tot i que han estat diverses les nissagues que han conduït el negoci. En el món de la cereria era habitual que l'oficial de l'obrador prengués el relleu del mestre cerer. Quan Casa Corderet va ser fundada, Tarragona era una petita ciutat de 6.000 habitants, la desena part de Barcelona, reclosa encara dins la mil·lenària muralla romana. Però era la capital eclesiàstica de Catalunya, governada per la poderosa Cúria Metropolitana Tarraconense, l'arquebisbe cardenal, el paborde i els canonges. Precisament la creació de Casa Corderet estaria molt relacionada amb aquest estament de poder. En aquella època, la cera era el sistema d'enllumenat de les classes privilegiades, en contraposició a les classes humils que s'enllumenaven amb oli. I tota la cera que, durant segles, va cremar a la catedral, al palau arquebisbal, als palaus de la noblesa i de la burgesia locals i a les esglésies de la ciutat, es fabricava i es venia a Casa Corderet. Casa Corderet és un nom d'arrel popular. El deu a una escultura actualment desapareguda, el corder pasqual que porta el bàcul, que estava situat dins d'una fornícula al damunt de la porta que comunicava i que comunica la botiga i l'obrador. Casa Corderet seria el primer comerç de la ciutat i un dels primers del país que diferenciaria els espais de fabricació i de venda, l'obrador i la botiga. El seu aparador, els seus taulells i les seves lleixes són d'origen, amb lleugeres restauracions dels segles XIX i XX, que en l'actualitat la converteixen en un dels més destacats i injustament desconeguts elements del patrimoni històric comercial de Catalunya.